Microver. Edita i presenta Paco Tafalla. Una setmana més a la sintonia d'Antena Caro Roquetes Comunicació arriba una nova edició del programa Microver. Ja sabeu, un programa on parlem amb persones que són responsables de diferents entitats, associacions i estaments del territori per conèixer de primera mà de quina manera es treballa per les Terres de l'Ebre. Avui centrem el nostre programa també parlant del municipi de Roquetes. Estem fent aquesta ronda d'entrevistes amb els diferents regidors i regidores de l'equip de govern de l'Ajuntament de Roquetes per conèixer de primera mà de quina manera s'estan gestionant les diferents àrees de les que consta l'Ajuntament. Avui centrarem la nostra entrevista en temes econòmics i també de comerç, perquè anem a parlar de l'àrea d'Hisenda i Dinamització Econòmica de l'Ajuntament de Roquetes. La seva regidora responsable és Tere Moreso, que és també segona tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Roquetes. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Avui el nostre programa, com diem, anem a parlar de qüestions econòmiques i també de dinamització empresarial del nostre municipi. Comencem parlant de l'aprovació del pressupost per en aquest any 2020 a l'Ajuntament de Roquetes. De fet, en el darrer ple de l'Ajuntament de Roquetes, celebrat el dia 26 de novembre, es va aprovar el pressupost per a l'exercici de l'any 2020. Un pressupost que va ser aprovat amb els vots favorables de l'equip de govern dels 6 regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya i amb l'abstenció del Partit dels Socialistes de Catalunya, de Movem Roquetes i de Ciutadans, i el vot en contra de Junts per Roquetes, Junts per la Ravaleta. El pressupost per l'any 2020 a l'Ajuntament de Roquetes és de 6.397.330,17 euros, el que suposa un 1,26% més que l'any 2018. Això suposa un increment de gairebé 80.000 euros. Com a responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes, satisfeta en l'aprovació d'aquests pressupostos? Sí, estic satisfeta. Bé, exactament. Jo el que voldria explicar és que a l'hora d'elaborar un pressupost, com fem tots a casa, hem de comptar en els ingressos que tenim. I els ingressos són limitats, evidentment. Estem condicionats perquè la majoria de lleis que ens financen els municipis estan pervenen de l'Estat i no podem fer cap bonificació o cap millora, sinó t'ho deixa fer l'Estat. Els ingressos que disposem actualment procedeixen d'un model de finançament d'una llei estatal de l'any 1998 que es va modificar lleugerament l'any 2002. I des de llavors les necessitats dels municipis han canviat moltíssim, però continuem tenint simplement els ingressos que tenim llavors. I en funció dels ingressos ens hem de limitar a les despeses. És difícil preparar uns pressupostos per a que els aprovi l'oposició? Jo el que voldria dir és que hem de ser conscients de que ha sigut un pressupost coherent en el context econòmic, perquè de vareta màgica no en tenim, i partim dels ingressos que són. I a partir dels ingressos podem fer les despeses, i com ben bé tots sabem, hi ha una sèrie de despeses que són obligatòries i, per tant, estem molt, molt encotillats en funció dels ingressos que tenim. De tota manera, que el pressupost d'enguany siguin un 1,26% més que l'any anterior, això són bones notícies. Almenys no estem parats ni retrocedim, no? Sí, exactament. S'ha de tenir en compte que a l'hora d'elaborar el pressupost d'ingressos se fa en funció de la recaptació que hi ha hagut l'any anterior i en una estimació del que podria ser l'any 2019. I, per tant, com hem dit abans, són uns pressupostos molt coherents i prudents i sempre complint la llei d'estabilitat pressupostària, perquè així ens obliga a l'Estat espanyol. Com qualificaria aquesta xifra de 6 milions, gairebé 400.000 euros del pressupost? És suficient, insuficient? A 3 anys n'han tingut més, no? Sí, hi ha hagut a 3 anys que han tingut més. N'han tingut més perquè teníem una altra sèrie d'ingressos, possiblement podíem tindre més subvencions, però a hores d'ara, com ja he dit, és un pressupost molt prudent, coherent i en funció dels ingressos que es preveuen tindre. El pressupost, al igual que comentava la regidora, si ho traslladem a l'economia familiar, són ingressos i despeses, i en aquests dos baremos doncs ens movem. Exacte. Anem a desglossar-los, anem a començar pels ingressos. L'Ajuntament de Roquetes, d'on recull tots aquests diners que van a l'apartat d'ingressos? Bé, per fer-ho d'una manera entenedora, els ingressos se desglossen en una sèrie de capítols que van en funció de la seva naturalesa econòmica.
és a dir, d'on venen. Per exemple, ens trobem en el capítol 1, que ve a través dels impostos, que són on estan els impostos amb més importància, perquè de fet el capítol 1 representa un 49,47% del total del pressupost, i dins d'aquí ens trobem, per exemple, en l'impost de béns urbana, que sol ells representa el 32,35% del total del pressupost. Però és el que comentava abans, són uns ingressos que venen per uns finançaments que està obsolet, perquè les necessitats dels municipis han anat augmentant des de llavors. La pressió fiscal d'impostos i taxes que tenen els ciutadans? Clar, això també s'ha de tindre en compte, que pel que fa als impostos i taxes, l'Ajuntament de Roquetes fa 7 anys que no augmenta cap impost ni cap taxa, perquè som conscients que no s'ha d'augmentar la pressió fiscal a la ciutadania. Això repercuteix en els ingressos, l'Ajuntament té menys diners. Evidentment, i llavors fa que hagués de ser més curós a l'hora de fer la despesa i intentar gestionar-ho de la manera més eficaç possible. A banda dels impostos que paguem els ciutadans, l'Ajuntament també rep diners de l'Estat central? Sí, sí. Si seguim en lo desglòs del pressupost d'ingressos, passem al capítol 2, que exclusivament parla de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, i aquest import representa l'1,33% del total del pressupost i es va en funció de l'estimació de llicències urbanístiques que es pensen tindre. Seguidament tenim el capítol 3, que representa el 15,22% del total del pressupost, i aquí dins se desglossa una sèrie de taxes pels quals els ciutadans obtenen una sèrie de serveis, com podria ser, per exemple, la taxa de clavegueram o la taxa de recollida d'escombreries. Després passem al capítol 4, que és on està el que comentaves tu, la participació dels tributs de l'Estat, que solament la quantitat que l'Estat espanyol destina al municipi de Roquetes representa ella sola el 26,62% del total del pressupost. Però, per exemple, també voldria destacar que ara mateix ens ha arribat la liquidació de la participació dels tributs de l'Estat de l'any 2017 i hi ha hagut un decalatge de menys 83.000 euros. Nosaltres fem el pressupost en funció de l'import que pretén que l'Estat te liquidarà en funció d'uns baremos. És a dir, se suposa que l'Estat te donarà uns equis diners. Sí, sí. I al cap d'un temps t'arriben estos més o menys. Menys, clar. I llavors això fa que l'Ajuntament s'hagi d'ajustar en este menys import, però a part, ells tenen, per dir-ho d'una manera molt col·loquial, tenen la paella pel mànic, perquè el que faran serà que aquests 86.000 euros que ells se van equivocar a l'hora de fer la previsió que t'ingressarien, t'ho compten automàticament de la liquidació mensual que et paguen. Per tant, vull dir que ells, els números sempre els tenen al seu favor. És a dir, que farien falta aquests diners per al bé funcionament de l'Ajuntament, no? Sí. Si estan pressupostats i s'han gastat. Clar, evidentment, però clar, això és a títol passat, perquè li estic parlant de la liquidació de l'any 2017. Avui, a desembre del 2019, te diuen que es van equivocar en 83.000 euros. I te ho restaran de l'aportació que puguem fer possiblement ara al mes de desembre o al gener de l'any que ve. I a banda dels diners que arriben de l'Estat central, de la Generalitat, també arriben sí, diners. Sí, també tenim una petita aportació per part del Fons Català de Cooperació de Catalunya, que això també és la Generalitat destina un import global a tots els municipis i en funció d'uns barems, com podria ser el número d'habitants i altres indicadors, fan el repartiment en tots els municipis de Catalunya. I el que ens tocarà a Roquetes per a l'any 2020 és de 134.000 euros. Dins d'aquest capítol que estem parlant, també s'inclouen totes les transferències que podem tindre d'altres administracions superiors, com pot ser la Diputació de Tarragona o la Generalitat. També s'ha de dir que els ingressos que tu preveus tindre no són mai tancats, perquè això vol dir que si hi ha algun organisme que faci alguna subvenció, te pots acollir i llavors així tu pots incrementar els ingressos per a fer la despesa. Com per exemple, que en aquest cas ho hem inclòs als pressupostos d'enguany, és la subvenció que ens han donat la subdelegació del govern per als aiguats de l'octubre de 2018, que ho tenim dotat en 80.000 euros.
I amb tots aquests ingressos se fa ja el pressupost, és a dir, que és el que l'Ajuntament pensa gastar-se, no? Sí, exactament. Obrim ja el capítol de despeses i dintre l'apartat de despeses, en què se gasta més diners l'Ajuntament? Pues bé, evidentment, el pressupost de despeses també ja està estructurat en una sèrie de capítols que venen ordenats pel en què es gasten, en què mos gastem els diners. El primer capítol és el capítol de personal. El capítol de personal representa el 44,85% del total del pressupost. I això és molt, que és aquests diners que es gasta l'Ajuntament en els treballadors municipals? No, perquè si parlem del número de treballadors que té l'Ajuntament de Roquetes, tenim una ràtio de 9,4 funcionaris cada 1.000 habitants. En canvi, ens trobem en llocs on tenen una ràtio de funcionaris per habitants d'un 84,5%. Per exemple, Extremadura té esta ràtio de funcionaris per habitant. Per tant, crec que l'Ajuntament de Roquetes té els treballadors suficients per prestar els serveis que està prestant. De tota manera, suposo que quadrar aquests números és difícil si aquestes despeses són naturalment cada any les mateixes. El capítol de personal, tot i l'increment previst de l'IPC o l'augment que hi hagi, no? Sí, exacte. El que passa que, clar, estos números venen fets pel Departament d'Intervenció. Se fa en funció de la plantilla que tenim o de la plantilla que tenim tindre que aquesta nova passa s'inclouria perquè tenim l'obligació de pressupostar tots els treballadors i treballadores que hi ha a l'Ajuntament. De fet, per exemple, nosaltres, l'Estat t'obliga a tindre consignades unes places que actualment no estan ocupades, com pot ser la plaça d'interventor o la plaça de secretari. I l'Estat, és el que li dia, t'obliga a tindre les consignades a pesar que no en faigues ús, per dir-ho d'alguna manera, d'aquell import que hi figura al pressupost. És a dir, que hi ha una quantitat de diners que se pressuposen al pressupost, mm-hmm. però després no s'acaben gastant perquè no estan ocupades les places. I aquests diners, què passa? No pots fer res en ells, vull dir que estan al capítol 1 i per tant... No. S'ha de destinar perquè tu no saps, per exemple, si te pot vindre un interventor al mes d'octubre. Per tant, tu has de tenir, o al mes de març, tu has de tindre consignada estos imports al pressupost per poder-ne fer-ne ús. I per què no es cobreixen aquestes places? Doncs pues bé, justament les tres places que són potestat de l'Estat, la seva decisió, estem parlant d'habilitats personals, secretari, interventor i tesorer, són unes places nacional i una vegada surten les places, la gent que aprova pot triar quin municipi pot anar. I a Roquetes no el tria ningú. Sembla que no. Però, de totes maneres, les funcions que farien aquests funcionaris s'estan desenvolupant. Sí, s'estan ocupant de manera interina. Continuem repassant les despeses del pressupost del 2020 a l'Ajuntament de Roquetes. Hem dit que el més important, amb aquest 44-65% de la despesa, se l'emporta el capítol 1, que és destinat a personal, i després tindríem altres tipus de despeses, no? Sí, seguirem en el capítol 2, que són les despeses corrents, que és el normal funcionament del total del pressupost, que està dotat en 1.713.000 euros i representa el 26,79% del total del pressupost. Aquí dins ens trobem les despeses, com he comentat, de funcionament normal, que podien hi haure pues, reparació i conservació de tots els edificis municipals, l'assubministrament d'energia elèctrica de tots els edificis, material d'oficina, material biblioteca, etc. Però, com sempre, vaig fer esment també al plenari, que sembla que va aixecar alguna ampolla, que la despesa més important del capítol 2 correspon a la piscina i representa 418.463,88 euros. Tots els anys s'ha d'assignar aquest import al capítol 2 per poder pagar la quota de la piscina. Una quota que és important i fins quin any s'ha de pagar? Fins a l'any 2035,
Vull dir que ens queden uns quants anys per a que la piscina costigui 1.145 euros cada dia a l'any. 2035. 2035, falta un quant. I el 2036 ja tindrem més diners per a destinar altres partides. Sí, evidentment, sí, evidentment, perquè aquests diners han d'estar destinats per a pagar aquesta quota, no pots destinar-ho per a despesa social, que és un dels eixos principals del nostre pressupost, o com podíem fer-ho per a destinar per a inversions. I, naturalment, la qüestió dels bancs és un altre dels punts importants a l'hora de les despeses d'un ajuntament. Sí. Entrem en un altre capítol on els interessos i préstecs també s'emporten un bon pessic. Sí, s'emporten un bon pessic, però també voldria destacar que, encara que s'enduen un bon pessic, la consignació que hem tingut que fer al capítol tant d'interessos com d'amortització de préstec ha baixat considerablement. El capítol 3, com hem comentat, són els interessos i representa un 0,45% del total del pressupost, mentre que l'amortització de préstecs també representa un 3,22%. Del total del pressupost hem destinat 206.000 euros en una reducció respecte a l'any passat de al voltant de 42.000 euros. Això reflecteix, crec que en escreix, la voluntat que tenim l'actual equip de govern és de reduir l'endeutament. Passem de tenir una consignació per amortitzar préstecs, per exemple, l'any 2015 tenim una consignació de 735.000 euros, a tenir-ne estos 206.000 euros que comentava per enguany. Crec que això demostra aquesta voluntat o la cura que té l'equip de govern en el que fa a referència d'endeutament, perquè això també vol dir que l'Ajuntament de Roquetes no ha fet cap préstec nou, i estem assumint els que teníem i, per tant, baixem cada vegada més l'endeutament i la ràtio d'endeutament, que és el percentatge que té sobre ingressos corrents que té l'Ajuntament. I, per exemple, ara a la liquidació del 2018, que és quan ja tens els números liquidats, hem tingut una ràtio del 38,96% i, per exemple, a la liquidació, a la previsió al tancament de l'exercici 2020 és d'un 27,80%. Si tenim en compte que la ràtio màxima que et permet la llei és d'un 110%, crec que fa evident la bona gestió que fa. Però si concretem les xifres, en quants diners està endeutat l'Ajuntament de Roquetes? A l'acabar l'any 2020, el deute viu de l'Ajuntament de Roquetes seria al voltant de 2.137.000 euros. Una xifra que cada any se va reduint i tot això està inclòs dins d'aquest capítol dels interessos i préstecs que es paga als bancs. Però després tenim també una altra despesa, en aquesta ocasió va destinada al teixit associatiu, al teixit social del municipi, no? Exacte, que estem parlant del capítol de les subvencions. Les entitats és un altre eix principal a l'hora d'elaborar el nostre pressupost, però sempre hem de tenir en compte dels ingressos que tenim, que és el que estem parlant actualment. I dins d'este capítol, per exemple, ens podem trobar el conveni en l'Observatori de l'Ebre, que hem de ser conscients de que tenim una entitat capdavantera en matèria meteorològica i climàtica, i tenim un conveni en l'Observatori de l'Ebre que, per exemple, passa de 16.000 euros que teníem l'any passat a 18.000 euros. També tenim reflex de l'important que són per a nosaltres les entitats, el conveni a la Comissió de Festes de l'Arrabal de Cristo, que passem de 3.500 a 5.000 euros, el conveni també en el Patronat de Festes, que passa a 50.000, el conveni en el Club Volei Roquetes, conscients que som de la tasca que està desenvolupant ara a nivell nacional, i s'augmenta l'aportació i passa a 9.000 euros. També, per exemple, tenim un conveni en la Lliga contra el Càncer, una subvenció de 2.400 euros, que s'ha signat, recordo, un conveni amb l'associació en la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, per tal de fer ús de les piscines de l'Aqua Roquetes, conscients que som de l'important que és de la recuperació tant física com psicològica d'aquests malalts. També tenim, que apareix de nou, per a l'any 2020, un conveni en prorrogat de 6.500 euros. Això signarem un conveni en aquesta entitat per tal de millorar la gestió en les colònies de gats i millorar així les condicions de salubritat en l'entorn de les esmentades colònies de gats.
També, per exemple, tenim les subvencions a les entitats socioculturals, que passa a 12.000 euros. També apareix una nova subvenció, també sent conscients de que el comerç de roquetes necessita un impuls, i hem acordat de ficar una subvenció al comerç agrupat de roquetes per un import de 2.000 euros. Aquí dins d'este capítol 4, també està tot lo relacionat amb el tema de la qualitat de vida. L'altre dia va vindre la regidora responsable de l'àrea i els va explicar a grans trets el que estàvem fent. Tenim així, per exemple, el conveni Fons de Català de Cooperació, que puja 2.000 euros més que l'any passat i passem a 4.200. El conveni de Mans Unides, que passa de 1.000 a 2.000 euros. Per exemple, també tenim el conveni amb Futbolnet de 12.258 euros, un projecte molt interessant que fem juntament a la Fundació del Barça, on s'intenta transmetre a tots els xiquets i xiquetes del municipi els valors que representa l'esforç. També tenim aquí, en aquest apartat, l'aportació que fa l'Ajuntament de Roquetes al Consell Comarcal perquè fa el tema de serveis socials, en 8.500 euros. Aquí hem de tenir que els serveis socials se presten per mig del Consell Comarcal, que és qui té les competències, i s'intenta contribuir a la prevenció de les problemàtiques socials per la reinserció i integració de les persones en situació de risc social o exclusió. Com se tradueix això, per exemple? Pues hem tingut un servei d'atenció al domicili. L'any, per exemple, 2018, van tindre 4.785 hores d'atenció als usuaris. Hem tingut, per exemple, en el pla d'ajuda alimentària, 71 famílies, que signifiquen 8.916 quilos d'aliments. O en el recent programa que fem de Ticket Fresh, que s'atenen a 15 famílies beneficiàries, hem donat diners per import de 7.217 euros. Tots aquests imports s'engloben dins d'aquesta aportació al Consell Comarcal pel que fa al tema de serveis socials. Però no es queden aquí els imports que l'Ajuntament de Roquetes destina a serveis socials, a millora de la qualitat de vida. Tenim, per exemple, el conveni del centre de dia en 12.000 euros, o la partida destinada al Fons d'Acció Social, que s'ha augmentat i tenim 18.257 euros. Aquesta partida fa referència a les subvencions que es donen a diferents entitats, com pot ser Càritas, Obre Tebre o l'Associació de Parkinson de les Terres de l'Ebre. I totes aquestes xifres dels diferents capítols de l'apartat de despeses, pel que hem pogut escoltar, gairebé pujaria aproximadament un 75% del que es destina a despeses. Ens quedaria al voltant d'un 25% per a fer inversions? Exacte, exacte. Perquè un cop se distribueixen les despeses, per dir-ho d'alguna manera, obligatòries o primeres, podem destinar a l'import a inversions. Aquí m'agradaria fer esment de que, degut a la falta de finançament que tenim, evidentment tenim els ingressos que tenim i, per tant, podem destinar un import relatiu a inversions, perquè, per exemple, l'any 2011 vam tindre un pressupost d'inversions de 1.359.000 euros. I, clar, podem destinar els diners a inversions que poguéssim tindre, perquè també, per exemple, l'any 2014, que va ser un any on els ajuntaments ja patíem d'una manera molt marcada el problema econòmic, vam tindre pressupostat 60.000 euros. Vull dir, vam passar d'1.350.000 al 2011, al 2014 60.000 euros. Enguany podem destinar 530.000 euros. Pues això vol dir que poquet a poquet anem millorant esta tendència. Però, clar, tindre aquest import vol dir que has de ser curós a l'hora de fer les inversions i intentar rendibilitzar al màxim aquestes inversions, perquè varetes màgiques no en tenim i de desitjos ne tenim tots molts, però els imports o els diners que tenim són els que hi ha i, per tant, s'han d'escollir amb molta cura les inversions que puguis arribar a fer. Què han fet en estos, en què invertim aquests diners, l'Ajuntament de Roquetes? Pues, per exemple, volem dignificar l'entorn urbà. I què fem en això? Millorem els escocells del carrer Major i l'Avinguda Ports de Cora i ho dotem en 8.800 euros.
Volem pavimentar l'aparcament de la piscina coberta i fem un pressupost d'uns 40.000 euros. En aquesta actuació tindrem una zona al costat mateix de la Via Verda que serà referent en aquest entorn. Què volem fer més? Volem millorar la mobilitat de la zona ubicada entre el carrer Murall i el carrer Matarranya. Per això intentarem urbanitzar aquesta zona i hem pressupostat al voltant de 21.780 euros. També volem millorar el camí de l'Encedor per fer una ampliació d'este camí i hem pressupostat al voltant dels 43.644 euros. Què volem fer en estos diners? Volem optimitzar l'edifici de l'Ajuntament de Roquetes, tal com hem fet ara, que vam remodelar no fa molt la planta baixa, ha quedat una recepció molt digna per a l'Ajuntament, i ara això volem fer el mateix en la planta primera i hem pressupostat la millora de la primera planta de l'edifici municipal en 28.000 euros. Conscients que són també de les necessitats de millora que té el casal de la Raval de Cristo, hem inclòs al pressupost de l'any 2020 una partida de 10.000 euros, també preveent les subvencions que podrem tindre pel PAM per a la millora d'inversions. I quan parlo de PAM, faré una explicació perquè hi ha molta gent que possiblement no sap el que és un PAM, i el PAM és el pla d'actuació municipal que fa la Diputació de Tarragona, que ofereix una sèrie d'imports als municipis per tal de que facin les inversions que ells creguen convenients. El que pugues fer o no pugues fer en el PAM ve limitat exclusivament per les directrius que et marca aquesta subvenció. Vull dir que si te diu que ha de ser només per a camins, evidentment només pots invertir per a camins, però nosaltres hem inclòs això perquè generalment la Diputació de Tarragona t'obre un ventall molt gran i tu pots invertir-ho en l'obra que tu consideres més oportuna. Què millorem en el pressupost municipal? Quines inversions fem? Camins. Com no, tenim un inventari molt gran de camins municipals i així ho hem previst al pressupost i tenim dotats una partida de 144.000 euros per formar diferents trams municipals. I el PAM, el que parlàvem, per exemple, el PAM de la Diputació, que és de l'any passat, ens van donar 112.000 euros per fer les inversions de camins. I nosaltres inclourem la diferència hasta estos 144, o sigui, al voltant d'uns 30.000 euros en recursos propis per tal de formar camins. També volem restituir els camins afectats pels aiguats, que els he parlat de la subvenció que la subdelegació del govern mos ha donat en 80.000 euros, i nosaltres afegim 75.000 euros per tal de fer estos 150.000 euros per a millorar dels camins afectats pels aiguats de l'any 2018. Unes inversions en camins, voldria recordar, per a l'any 2020, que si sumem a la inversió duta en guany dels fons financerament sostenibles, sumaran una inversió total en camins de 514.313 euros. Crec que és una quantitat molt important i una quantitat en camins invertida mai en un sol any a l'Ajuntament de Roquetes. És una llista, hi ha després petites inversions com pot ser manteniment d'ordinadors o compra de diferents materials que puguin necessitar els serveis de l'Ajuntament, i és una llista que és limitada, sí, però està limitada en funció dels recursos que tenim. No obstant això, l'Ajuntament de Roquetes no deixarà de buscar subvencions que puguin vindre d'altres organismes superiors per tal de que, si surten convocatòries, l'Ajuntament s'hi pugui adherir i pugui realitzar aquesta despesa. Però és el que dic, els ingressos són els que són i és el que hem pogut fer en inversions al pressupost de l'any 2020. De tota manera, totes aquestes inversions que ens acaba d'enumerar són pràcticament 100% fiables de que es portaran a terme o poden variar, poden no realitzar-se? La intenció de l'Ajuntament és fer-los, després s'ha de desenvolupar i a la millor et pots trobar en una sèrie d'impediments a l'hora de desenvolupar-ho, però la intenció de l'Ajuntament és fer-ho, dur-ho a termini. Perquè de tota manera
manera, cal també potser recordar a la ciutadania que un ajuntament no funciona ben bé com una economia familiar o privada, sinó que hi ha molta burocràcia, molts termes administratius que s'han d'anar complementant, i de vegades no es va tot lo de pressa que es desitjaria i les coses se van retrasant i, o fins i tot no es poden arribar a realitzar. No? Ja, i també hem de ser molt conscients de que els municipis tenen una sèrie de competències o de funcions que venen molt limitades per llei, i no les pots, encara que tu tingues voluntat de fer-ho, no pots arribar a fer-ho. Per exemple, abans a l'Ajuntament teníem pressupostat unes subvencions per tema educatiu que donàvem a l'excel·lència educativa, i enguany ho han tingut que retirar del pressupost perquè des d'intervenció no ens ho deixàvem fer perquè l'Ajuntament, no l'Ajuntament de Roquetes, els ajuntaments de la nostra mida no tenen la capacitat, no tenen la potestat de poder incidir en el tema de l'excel·lència educativa. Una altra cosa, per exemple, que no havia comentat, que m'he trobat jo enguany al pressupost, com a regidora de dinamització econòmica, em feia molta il·lusió poder ficar un premi a l'emprenedoria, i havia estat mirant de com ho podríem enfocar per a poder donar un ajut a algun tema, a alguna persona que volgués fer emprenedoria al terme de Roquetes, però em vaig trobar en l'informe d'intervenció de que l'Ajuntament de Roquetes no té competència en aquest àmbit i, per tant, no podria arribar a dur a termini este premi. I, per tant, llavors vam optar per no poder ficar-ho al pressupost, més que res perquè des d'intervenció ens van dir que no es podia fer. I tot el que ens acaba d'enumerar fa referència a aquestes inversions que estan incloses dins de l'apartat de despeses, el que l'Ajuntament destina aquests diners, i part d'aquestes despeses que té l'Ajuntament naturalment és a l'hora de pagar factures, de pagar als proveïdors, i depèn de si paga, si no paga, o dels préstecs que té, també té un endeutament. Els proveïdors de l'Ajuntament de Roquetes han d'estar contents, preocupats? No. Com paga l'Ajuntament? De cap de les maneres. L'Ajuntament de Roquetes compleix el període mig de pagament, que està fixat per llei en 30 dies, i l'Ajuntament de Roquetes paga per sota d'aquest llindar. Això vol dir que paguem puntualment, dins de lo que és normalitat, als proveïdors, i això també es reflecteix en aquest endeutament de l'Ajuntament. Sí, no? Sí, perquè el fet de que si pagues a termini o pagues a termini també et condiciona a l'hora dels informes que es puguin fer per part d'intervenció. De fet, les inversions financerament sostenibles que podem fer a l'Ajuntament de Roquetes, de més d'un milió d'euros, les han pogut fer també gràcies que han complit un dels condicionants, que era pagar a termini als proveïdors. I això seria el que fa referència a l'apartat d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes. Hem repassat aquest pressupost de l'any 2020. Ens han quedat alguna cosa per comentar? Alguna cosa més que afegir al tema del pressupost? No, crec que no. Me sembla que he intentat explicar-ho d'una manera més planera possible, i crec que he pogut deixar clar com hem elaborat un pressupost prudent, un pressupost coherent, i sent conscient de la situació econòmica que ens envolta, i això, un pressupost molt coherent i adequat a les necessitats de l'Ajuntament. Estem conversant amb Tere Moreso, que és la segona tinent d'alcalde, regidora responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes, i també és la responsable de l'àrea de dinamització econòmica. Dintre de l'apartat del repàs del pressupost ha comentat alguna cosa pel que fa referència a dinamització econòmica, però si li féssim una radiografia en aquesta situació empresarial econòmica al municipi de Roquetes, com la qualificaria? Bé, el teixit, ja he tingut contactes en la Junta del Comerç Agrupat de Roquetes per tal de veure com podem enfocar esta millora o saber les necessitats o les propostes que puguin arribar a tindre l'Associació de Comerciants, i nosaltres intentarem millorar dins de les nostres possibilitats les necessitats que tinguin. De fet, ja he comentat que hem inclòs enguany una partida, una subvenció al comerç agrupat de Roquetes. De tota manera, hi ha molt de marge d'actuació per a aquesta regidoria de dinamització econòmica?
Ja he comentat que l'Ajuntament, les seves potestats d'actuar sobre això són limitades, però no hi ha cap problema, ens sentarem i parlarem a veure de les propostes que puguen tindre i el que nosaltres puguem arribar a fer. En definitiva, ja per acabar, vostè com a responsable d'aquestes àrees, dinamització econòmica i hisenda, quin missatge podem enviar als ciutadans i ciutadanes de Roquetes pel que fa, sobretot, al tema econòmic de taxes, impostos que es paguen a Roquetes? Pues bé, ja ho he anat comentant a l'hora d'anar explicant com han fet ara el pressupost, que hem elaborat uns pressupostos coherents, prudents, uns pressupostos amb rigor, sent conscients de la situació, del context econòmic que tenim, que volem donar continuïtat a tots els serveis que presta l'Ajuntament, sempre que dins de lo possible, sense augmentar la pressió fiscal, ja ho he comentat, que fa 7 anys que l'Ajuntament de Roquetes no augmenta cap taxa ni cap impost, i que hem elaborat uns pressupostos també on els eixos principals, crec que ha quedat reflexat en la meva explicació, on l'eix principal són les entitats, també hem fet un repunt a la Raval de Crist i la importància també en camins i voreres. Tere Moreso, regidora d'Hisenda, Dinamització Econòmica, segona tinent d'alcalde, gràcies per haver-nos explicat de quina manera s'està treballant de l'Ajuntament pel bé del nostre municipi i que tingui molta sort en l'execució d'aquest pressupost. Gràcies i bon dia. Molt bé, gràcies per escoltar.